Hola, nens i nenes! Avui us vull explicar un conte una mica diferent. Que coneixeu el conte de la Caputxeta Vermella? Doncs avui us explicaré un conte d'aquesta nena, però aquest conte es titula La Caputxeta Forçuda. Voleu que us l'expliqui? Sí? Doncs vinga, va, comencem! La Caputxeta Forçuda. Vet aquí una vegada, en un poble petit, hi havia una caseta de fusta on hi vivien una mare i la seva filla. Aquesta noieta sempre anava vestida de color vermell, botes, mitges, faldilla, brusa, jersei i fins i tot la caputxa que duia quan sortia de casa. Per això, tothom la coneixia com la Caputxeta Vermella. Un dia, la mare de la Caputxeta li va demanar que anés a visitar la seva àvia perquè estava malalta. Li havia preparat un gran cistell ple de fruita, de pastissos i també de remeis casolans perquè es curés aviat. 3 quilos de peres i 5 de taronges, 3 pastissos de poma al forn, 2 bosses de nous i avellanes, 8 pots de mel, una dotzena de melons, una mata de farigola i 10 litres de suc de pressa. Però com ho podrà dur tot això, aquesta noieta que no aixeca un pam de terra? Es preguntava tothom que la veia. I és que aquesta noieta de cames curtes i cara somrient estava molt més forta i tenia més empenta del que la resta de persones podia creure. De fet, va agafar el cistell amb el dit índex de la mà dreta. Després d'una estona caminant, la Caputxeta es va aturar un moment per fer alguns estiraments. Mentrestant, el llop, que vivia en aquelles contrades, va treure el nas per darrere d'una alzina. Quan va ensumar la Caputxeta, se li va fer la boca aigua i el cor se li va accelerar 100 per hora. Bon dia, Caputxeta, que saps qui sóc? Em dic Llop Ferotge i sóc el més fort del bosc. Vols que t'ajudi amb aquest cistell tan gran que portes? Sí, ja sé qui ets, però això de fort, no sé jo. Mira quina panxota que tens. Segur que fa molt de temps que no fas esport. Diuen al poble que t'has passat els darrers 10 anys escarxofat al sofà mirant la tele. Home, potser sí que estic una mica més en baixa forma que abans, però aquest cistell encara el puc aixecar. No podràs, que pesa molt! Va advertir-lo la Caputxeta amb un lleu somriure. Res no és massa pel Llop Ferotge. I a més, tampoc hi deus dur tanta cosa aquí. Creus que no, Prova! Ell s'hi va apropar, va allargar els braços i va fer força per aixecar-ho, però no podia. Ho va intentar una i una altra vegada. No puc! Mort de cansament, fins i tot se li va escapar un petarró de l'esforç que havia fet. El llop, molt empipat i encara amb més ganes de menjar-se la Caputxeta, li va preguntar on anava. En saber que anava a casa l'àvia, li va indicar el camí més llarg i així ell agafaria el camí més curt. La Caputxeta ja sabia la trampa del llop, però ni es va immutar perquè sabia del cert que arribaria abans que ell. Ella corria moltíssim. I així va ser. El llop va córrer amb totes les seves forces, que no eren gaires, per arribar abans i mentrestant anava pensant en el gran Tiberi que l'esperava. De primer plat, àvia, i de segon, Caputxeta. El que no es podia imaginar era que la Caputxeta feia estona que ja hi era i que l'estava esperant disfressada de l'àvia, a punt per donar-li una bona lliçó. I així, arrossegant la llengua per terra, va arribar a casa de l'àvia. Va trucar a la porta i va entrar. Es va acostar al llit, però no es va donar de l'engany. Amb l'edat havia perdut visió. Feia temps que l'oculista li havia recomanat posar-se ulleres, però ell no li feia ni cas. De tota manera, el llop va notar que l'àvia semblava una miqueta més jove. Àvia, quins ulls més macos que tens, va dir el llop. Són per veure't millor la teva panxota, va respondre la Caputxeta. I aquestes dents tan blanques i ben posades? Són per espantar millor els llops fatxendes del bosc, va contestar la Caputxeta. I aquest cutis tan suau que tens? Va preguntar encuriosit el llop. És gràcies a les cremetes que em poso sempre abans d'anar a dormir. I aquestes mans tan fortes que semblen? Són per espantar millor el llop, va cridar la Caputxeta. Llavors, la Caputxeta va saltar del llit i de l'ensurt que es va fer el llop va caure estabornit a terra. Diuen que va ser així com aquell llop fatxenda i panxut va deixar de molestar totes les persones d'aquell lloc, fossin o no tan forçudes com la Caputxeta Vermella. I aquest conte s'ha acabat. Que us ha agradat?